Aquesta setmana s'ha estrenat a tot el territori nacional el documental Astral. Aquest projecte ha estat tirat endavant per l'equip del programa Salvador sota la direcció de Jordi Évole i Ramon Lara. El documental ens explica la feina que està duent a terme l'embarcació Astral, un valer cedit a la ONG proactiva Open Arms per fer tasques de rescat dels refugiats i els immigrants que intenten creuar el Mediterrani. Ja feia temps que estàvem treballant en intentar fer un seguiment del que està passant al Mediterrani amb els refugiats i amb refugiats i no refugiats, també immigrants que simplement volen travessar el Mediterrani per arribar a Europa i trobar una vida millor. La ONG Proactiva estava buscant un barco per, per fer sal treballs de salvament i que volia començar una aventura nova per ells i i en, a través d'aquesta notícia que vam tenir, ens vam reunir amb ells i ens van convidar a, fer, a estar presents a la primera tasca de rescat a, per, feta per al barco. L'estral va ser construït als anys 70 i es feia servir com a embarcació d'esbarjo per navegar pel Mediterrani. Actualment navega per les mateixes aigües, però amb un objectiu molt diferent. El seu propietari a la primavera del 2015 el va cedir a la ONG i després d'una reforma es va convertir en un valer de vigilància i salvament. Aquesta estrena portava un valor afegit i és que la totalitat de la recaptació de la taquilla serà donada a l'associació Open Arms que actualment treballa en l'ajuda als refugiats.